Els catalans hem estat maltractats brutalment. Mira, Pilar, si és incòmode ser català a Espanya, que el president de UGT, el màxim dirigent de UGT és català, el màxim dirigent de la patronal espanyola és català, el president de la Cambra de Comerç espanyola és català, el cap de gabinet del president del govern és català, la principal ajudanta del Pedro Sánchez és catalana, i escolta, al final això és molt senzill. Ara tu i jo, quan sortim d'aquí, ens en anem caminant d'aquí a la plaça Catalunya i veiem què ens passa. A tu i a mi n'han de bracet d'aquí a la plaça Catalunya i veurem qui va més còmode pel carrer a Catalunya a dia d'avui. El problema és que algú aixeca la veu i diu una cosa tan normal com en els territoris nacionals el normal és que la llengua oficial sigui la llengua del país. És un manifest que té punts de totalitarisme i de supremacisme. Ja t'ho dic ara i ara ho argumentaré. De totalitarisme lingüístic, sens dubte. I ara ho argumentaré. Sí, totalitarisme lingüístic, sí. Qui sou vosaltres per dir-li totalitaris a la gent que ha signat? Qui caram sou? Ara ho diré. Un moment. Ara ho diré. Joan López Alegre, davant. Pilar, per què he dit el que acabo de dir? Perquè en el fons en el teu discurs hi ha la base del tema. Es considera que tan sols el català és una llengua del país. I no, senyora. Ah, no! És veritat, en el 1300 parlàvem castellà a casa. Tant el català com el castellà són llengües pròpies de Catalunya. I fins que els independentistes i els nacionalistes no admetin que tant cultura catalana és la cultura feta en castellà com tant cultura catalana és la cultura feta en castellà, hi haurà un principi de totalitarisme perquè hi haurà la negació d'un fet que és històrica i culturalment innegable, que és que tant el català com el castellà són llengües pròpies dels catalans. I per això mateix he dit el que acabo de dir. I a partir d'aquí tot l'altre, com que tu creus que només el català és el que hi ha d'haver-hi la cultura catalana, jo en canvi crec que les dues són part de la nostra identitat, és on hi ha la discrepància. No, el castellà no és la llengua pròpia de Catalunya. Pilar, ho diré molt ràpid. Jo tinc el despatx davant d'una escola a Mataró on hi havia una de les famílies que havia presentat una demanda judicial per la tercera hora del castellà, va haver una sentència. Jo vaig veure des de la finestra del meu despatx la manifestació i a mi allò em va semblar totalitari. Gent cridant, volem saber qui és la família. Aquella família no està en aquella escola. Tota aquella gent encapçalada per polítics, fent una espècie de nit dels vidres trencats, a mi em va fer por. I per tant crec que s'ha de ser molt curós quan es diu, crec que s'ha de ser molt curós quan es diu, crec que s'ha de ser molt curós quan algú diu, escolti, s'ha d'imposar una llengua i l'altra s'ha de prohibir. I només una ha de ser oficial, perquè això és el que és totalitari i és supremacista. Ja n'hi ha prou. I crec que quan t'has tirat tot el programa dient que hi ha persecució, jo merament he posat un cas de persecució que jo he viscut en primera persona amb els meus ulls. ¿Qué coño es esto de la UDEF?